Hola, molt bona tarda. El proper dijous l'Ajuntament de Terrassa aprovarà la nova T blanca, una targeta que substitueix l'actual T65 dels jubilats. La nova targeta té unes tarifes progressives segons la renda mensual de la persona. Tarifes que ja es coneixen i que els detallem a continuació. Abans, el sumari. Un centenar de persones protesta al Raval contra el tancament de Can Montlló. L'alcalde expressa el seu rebuig a la decisió d'ensenyament i se solidaritza amb les famílies afectades. L'Ajuntament ofereix 18 rutes turístiques guiades per aquesta temporada. Coincidint amb el festival, el mes de març torna el paquet turístic Terrassa cap de setmana a ritme de jazz. El Terrassa s'enfronta aquest diumenge al Manlleu. Els de Miqui Carrillo es juguen gran part de les seves aspiracions d'ocupar plaça de promoció d'ascens. I es coneixen les tarifes de la nova targeta T blanca. Els jubilats que cobrin més de 931 euros no tindran dret a la targeta i hauran d'abonar el viatge com qualsevol altre usuari. Els que cobrin menys de 532 només hauran de pagar 5 euros l'any. Aquesta reforma permetrà a l'Ajuntament estalviar entre 175.000 i 250.000 euros. Un any després d'haver-ho proposat, l'Ajuntament aprovarà al proper ple municipal la modificació de les targetes de bus T65, T-Social i T-Social reduïda. A partir de la primavera s'unificaran sota una sola, l'anomenada T-Blanca. Si, per exemple, la T65 donava dret a qualsevol jubilat a viatjar gratis en bus de manera il·limitada, la nova T-Blanca proposarà un model de tarificació progressiu. La podran adquirir les persones de més de 65 anys, els prejubilats de més de 60, els discapacitats i els seus acompanyants i també els incapacitats permanents. També es podrà viatjar tantes vegades com es vulgui, però depenent del nivell de renda s'haurà de pagar més o menys. La T-Blanca costarà 5 euros l'any per als que tinguin una renda de fins a 532 euros mensuals. Els que rebin una pensió de fins a 665 hauran de pagar 10 euros anuals per la targeta. 15 euros valdrà per als que cobrin fins a 798 euros i 20 euros per als que rebin fins a 931 euros mensuals. Els que cobrin més no tindran dret a la T-Blanca i hauran de viatjar en bus amb qualsevol dels altres títols a la venda. D'aquesta manera, unes 7.000 persones quedaran excloses amb la nova targeta. La T65 i les T-Socials donen cobertura a gairebé 30.000 persones. La T-Blanca reduirà aquest nombre fins a les 23.000. El principal objectiu amb la reforma de la targeta és l'estalvi de l'administració. L'Ajuntament calcula que s'estalviarà entre 175.000 i 225.000 euros dels 800.000 que li costa mantenir les actuals targetes. Aquest important estalvi és comprensible, tenint en compte que un 30% dels 12 milions de viatges de l'any passat es van fer amb aquestes targetes. Aquest dijous a la tarda, la comunitat educativa de l'escola Can Montlló, que la Generalitat vol tancar el curs que ve, s'ha manifestat al Raval de Montserrat. Paral·lelament, l'alcalde Jordi Ballart sol·licitava una reunió amb la consellera Rigau perquè rectifiqui la seva decisió. L'Ajuntament de Terrassa sol·licita una reunió amb la consellera d'Ensenyament per evitar el tancament de l'escola de Can Montlló, anunciada aquesta setmana. Aquest dijous al vespre, la comunitat educativa del centre s'ha manifestat davant l'Ajuntament, al mateix temps que l'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Educació, Manel Pérez, es reunien amb representants de pares, mestres, sindicats i veïns per adoptar accions conjuntes. L'Ajuntament dona tot el suport a l'escola que fins ara ocupa un annex de l'escola Marquès Casals, a Sant Pere Nord. Jo ja em vaig posar en contacte amb la consellera a través de, bueno, per escrit, demanant-li una reunió urgent, de moment no tinc resposta, i en aquest sentit doncs, també vaig coordinat amb altres alcaldes, en aquest cas amb l'alcaldessa de Cerdanyola i l'alcalde de Pineda de Mar, que també són dues ciutats doncs, implicades per anar junts i fer pressió a la consellera. I evidentment, si no ens dona una reunió, ja hem quedat així, des de l'Ajuntament recolzarem a la comunitat educativa a l'hora de mobilitzar-nos, anar a la conselleria i a pressionar des de la porta de la seu. La primera cosa important a fer des d'allà és contactar amb la consellera Irene Rigau que rectifiqui aquesta decisió del tancament de l'escola. I la segona és, per sobre de tot, hem d'anar a la nostra ubicació real. Nosaltres som conscients de que estem en una època de crisi i que a l'edifici no el podem tenir ara mateix, però sí que podem aspirar a tenir-lo més endavant. Després de la reunió, l'alcalde ha baixat a la plaça per comunicar a la resta de pares que es manifestaven que l'Ajuntament abandera el rebuig contra el tancament de Can Montlló.
L'Ajuntament de Terrassa va cedir a Ensenyament un solar al carrer Ibáñez Aldecoa perquè la Generalitat construís el centre. Les obres es van arribar a licitar i aquesta setmana el govern anuncia pel curs vinent el tancament del centre. El responsable econòmic de l'Ajuntament de Terrassa veu intencions inconfessables en la reforma de l'administració local que vol impulsar el govern central. Alfredo Vega alerta que el més greu de la reforma serà la pèrdua de serveis per als ciutadans, com l'educació, la salut i els serveis socials, que s'acabaran privatitzant. Tot i que comparteix l'objectiu del text d'evitar duplicitats i de limitar i organitzar l'administració, el tinent d'alcalde d'Hisenda crida l'atenció sobre el que considera més alarmant: la recentralització del poder a Madrid i la presència d'interventors del govern central a cada ajuntament. Alfredo Vega lamenta que només se n'ha destacat allò anecdòtic i que fa referència al sou d'alcaldes i càrrecs de confiança. I precisament en aquest sentit destaca que Terrassa està molt per sota de les limitacions que vol imposar el govern i compliria amb escreix els nous requisits. El que diu això, el que l'Ajuntament de Terrassa té, estem molt, molt per sota. És evident que hi ha molts ajuntaments que tenen un problema, perquè tenen molta gent d'assessors i de tot això, de càrrecs de confiança, i que ara, si s'aprova, hauran de reduir, però l'Ajuntament de Terrassa podria incrementar-se en un 700%, en aquest cas. I també en els temes de dedicació exclusiva de l'equip de govern. El PSC presentarà una proposta de resolució referent a la regeneració democràtica i la lluita contra la corrupció al ple de febrer, que se celebrarà dijous que ve. El portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Terrassa, Amadeu Aguado, ha reclamat condemnes exemplars quan es demostri la culpabilitat d'algun càrrec públic. El PSC vol que la Generalitat tramiti una llei de transparència política abans de l'estiu i una llei electoral abans d'acabar l'any. Els socialistes terrassencs presentaran al ple municipal de febrer una moció que busca el màxim consens per tirar endavant aquestes mesures de lluita contra la corrupció. Segons el PSC, la llei electoral hauria de contemplar que les forces celebrin primàries per triar candidat abans de cada cita electoral. Els socialistes, en canvi, no es posicionen sobre el sistema de repartiment d'escons perquè el debat intern al si del partit encara no s'ha produït. El portaveu del grup municipal, Amadeu Aguado, reclama condemnes exemplars quan es demostri la culpabilitat d'algun càrrec públic. També diu que s'han de prendre mesures contra les empreses que fan males pràctiques. Creiem que les empreses implicades en un suposat cas de corrupció política no puguin contractar amb cap organisme ni empresa pública mentre duri la condemna dels responsables. I també prohibir que aquestes empreses facin donacions als partits polítics. I alhora també integrar una autèntica oficina d'anticorrupció total per posar encara més la lupa en aquests casos. El PSC presumeix de ser l'únic partit amb codi ètic que ha posat en pràctica, per exemple, apartant l'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos, dels càrrecs orgànics en el partit. El portaveu socialista diu que la dimissió de regidors imputats, sempre respectant la presumpció d'innocència, ha de ser una decisió personal. L'Ajuntament ha activat el pla d'emergències en fase d'alerta per neu i és que, segons el Servei Meteorològic, la cota de neu podria baixar fins als 200 metres. La nevada més intensa podria produir-se a partir d'aquesta nit i durant la matinada de divendres a dissabte. Davant la previsió de baixes temperatures, Aigües de Terrassa i Aigües de Matadepera recorden la importància d'abrigar els comptadors o de deixar una aixeta oberta amb un petit rajolí d'aigua corrent durant la nit, recollint aquesta aigua en banyeres i cubells per tal d'aprofitar-la posteriorment. Tots aquests consells es poden consultar al web de Mina. L'any passat es van fer a Terrassa 36 enterraments de beneficència, un servei que ha crescut arran de la crisi. Es tracta d'una prestació que dona l'Ajuntament a les famílies que no es poden fer càrrec de les despeses d'un enterrament. El nombre d'enterraments de beneficència ha crescut a Terrassa des de l'inici de la crisi.
Si l'any 2007 van ser 22 els casos atesos a la ciutat, el 2012 han estat 36. Els ajuntaments donen aquesta prestació en base a una llei de l'any 1997 i per garantir el principi d'universalitat d'aquest servei. Són casos que venen determinats més per serveis socials. No hi ha un protocol perquè afortunadament tampoc és un percentatge excessivament significatiu, sinó que estan entre l'1 i l'1,5% en aquests anys. Per tant, és un número molt, molt restringit i que d'alguna manera es gestiona en funció de cada cas. Els enterraments socials són per a aquelles famílies que no es poden fer càrrec de les despeses. No poden tenir els nínxols a propietat i han de renunciar a les restes perquè s'inhumen en espais de titularitat municipal i passat un temps es traslladen a l'ossari general. Són aquells casos que la família expressa clarament de que no es pot fer càrrec i que evidentment que té un problema i aleshores tant a través dels propis serveis de la pròpia funerària o tant a través dels serveis socials, doncs evidentment s'estudia el cas i finalment doncs es fa càrrec l'Ajuntament a través de l'empresa d'aquesta despesa. Els enterraments de beneficència que es fan a Terrassa són un servei bàsic que té un cost d'entre 2.000 i 2.500 euros abans d'impostos. Esquerra Republicana de Catalunya a Terrassa ha organitzat aquest dijous a la tarda una taula rodona sobre la reforma laboral. Els republicans han volgut analitzar i valorar la reforma un any després de la seva aplicació, com ha afectat el mercat laboral espanyol, català i terrassenc, i si s'han complert les expectatives del govern del Partit Popular. Segons Esquerra, ha succeït el que ja es va preveure i també va alertar el seu partit, juntament amb els sindicats i altres agents socials, més atur i més precarietat. A la xerrada han participat Josep Sant Cristòfol, secretari comarcal d'UGT Vallès Occidental, Joan Alcàntara, responsable d'Acció Sindical de Comissions Obreres, Josep Maria Bosch, assessor de la SACOT, i Isaac Albert, president d'Esquerra a Terrassa. És que serà molt complicat donar sortida. Ho farà amb una motxilla de càrrega. Un any més, l'Ajuntament de Terrassa proposa rutes turístiques per la ciutat. Aquesta vegada s'ofereixen 18 sortides entre el febrer i el novembre. Les dues primeres propostes tenen la Seu de Gara i el modernisme com a protagonistes. Nova temporada de rutes turístiques guiades a Terrassa. L'Ajuntament organitza un any més fins a 18 sortides en funció de la demanda de les dues rutes programades, a més de les també habituals visites a la carta. El programa de rutes turístiques guiades es fa entre aquest mes de febrer i el novembre. La primera de les dues rutes regulars ofertes és la Seu d'Ègara, un viatge a través de l'art, les creences i la història d'Europa que sortirà cada dissabte de mes, tret de l'agost. Excepcionalment, aquest diumenge està prevista la primera ruta. El recorregut té una durada de 2 hores i mitja. Els visitants tenen l'oportunitat de descobrir les restes de l'antiga catedral i altres testimonis de l'època del bisbat d'Ègara, les pintures murals de l'alta edat mitjana i els mateixos temples. Els participants gaudeixen d'un 10% de descompte en determinats restaurants de la ciutat. La segona ruta regular és el modernisme industrial amb els 5 sentits, també amb periodicitat mensual, el segon dissabte de mes. També el Servei Municipal de Turisme organitza sortides a mida pels grups que demanin fer una determinada visita o ruta. També s'ha impulsat un paquet turístic específic pel mes de març, coincidint amb el Festival de Jazz. El professor i divulgador científic Jorge Wagensberg ha visitat Terrassa aquest dijous al vespre, convidat a una nova trobada del Centre Excursionista de Terrassa. L'investigador català ha estat entrevistat per David Jou i després els assistents han pogut participar en un col·loqui. Wagensberg és doctor en física per la Universitat de Barcelona i, a més d'impartir classes a nombroses facultats, també ha dirigit museus, com ara el Cosmocaixa. A més de llibres i altres publicacions, la seva tasca divulgativa també s'ha materialitzat en teatre, amb muntatges com Bereshit, la història més vella del cosmos, on juntament amb Pep Bou explicaven la història de l'univers amb l'ajuda de bombolles de sabó. Jo volia començar amb dues universitats diferents, doncs hem tingut una mena científica que ens ha interessat com a punt de partida. Científica. Després passarem a l'obra assagística i després... I també aquest dijous a la tarda, el nou establiment Celes Burger, al carrer Colom, ha organitzat una exhibició barista. L'acte ha comptat amb la presència del reputat barista Pep Atienza, amb més de 10 anys d'experiència al món de l'hostaleria.
Aquest professional de la restauració ha fet una demostració de latte art i cocteleria de cafè. El barisme està començant a tenir força èxit a Espanya. Catalunya i Galícia van ser pioneres en aquesta disciplina que busca difondre la cultura del cafè de qualitat. Un bon barista no és un simple cambrer. Coneix l'origen del cafè, com torrar-lo i la millor manera de preparar-lo i servir-lo. Tot un art que converteix els baristes en sommeliers del cafè. Jornada important pel Terrassa aquest cap de setmana. Diumenge els homes de Miqui Carrillo es juguen a entrar o no al play-off d'ascens. L'equip terrassens s'enfrontarà a casa contra el Manlleu, que és quart a la Lliga. Ser o no ser el play-off. El Terrassa juga aquest diumenge gran part de les seves aspiracions d'ocupar plaça de promoció d'ascens. Rep a l'Olímpic el Manlleu, el quart classificat i qui marca la frontera dels elegits per pujar a la segona divisió B. Està clar que el conjunt de Miqui Carrillo vol aprofitar el millor moment de forma de la temporada per sumar 3 nous punts i infringir màxima pressió als usonencs. D'aconseguir-ho, els agarencs es quedarien a només 3 punts de l'equip entrenat per l'exterracista Jordi Dot, amb 13 jornades per disputar. Tot i guanyar el passat diumenge al Sant Boià per 1-0, el Manlleu ha perdut els seus dos últims desplaçaments a Cornellà i Vilafranca. Carrillo recupera Ramon Suárez per aquest partit, després de complir un partit de sanció, però tindrà una setmana més la baixa de Jordi Vinuesa. El jove Marc Vilajosana tornarà a ser, doncs, la referència en atac del Terrassa. De la resta de l'equip no s'espera gaire canvis respecte a l'11 titular que va guanyar a Vilassar. David García Rossell serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. Abans, però, Xavi Molist farà la secada d'honor davant de dos dels equips on ha militat en la seva dilatada trajectòria esportiva. L'exentrenador del Sant Cristòbal, Paco Maestre, torna al club parroquial per coordinar el futbol 7 del club agarenc. El tècnic barceloní estarà acompanyat de Quim Saura. Torna a casa seva amb l'objectiu de potenciar el futbol base del Sant Cristòbal. Després de 5 anys a Guadalajara, com a coordinador del club manxec i entrenador del següent de la tercera divisió, Paco Maestre s'ha convertit en el nou coordinador de futbol 7 de l'entitat parroquial. Qui va ser tècnic del Sant Cristòbal durant 7 temporades, primer juvenil, i després a la primera plantilla es farà càrrec dels equips promeses Prebenjamí, Benjamí i Alaví. Maestre vol tornar a instaurar el model de fa uns anys, quan les categories inferiors nodrien el primer equip. La idea es a ver si podemos hacer el club que fuimos hace 10 años, sobre todo, un equipo pues que se nutría de fútbol base, que era en Terrassa, si no era el primero, era el segundo, y en el resto de la geografía catalana pues era un equipo de élite. A ver si en un tiempo mediano o corto podemos subir categorías y que el fútbol, sobre todo, cuando lleguen a la época de juvenil, pues sean jugadores para el primer equipo. Con el tiempo que corremos ahora económicamente es importantísimo empezar a tener un buen fútbol base para poder intentar tener un buen primer equipo. Seguramente no lo vamos a conseguir ni en 2, 3, ni 4 años. Del buen fútbol base te saldrá un primer equipo y ahora económicamente todos los clubes estamos como estamos. Quim Saura serà l'ajudant de Maestre que per Setmana Santa té previst organitzar un campus i també un campament urbà amb activitats i manualitats per a nois d'entre 2 i 3 anys. I en bàsquet, demà comença la segona fase de la Copa Catalunya Femenina. La JET haurà de lluitar per classificar-se i parteix en molt bona posició. El primer partit de les agarenques serà diumenge contra el Club Bàsquet Olesa. Aquest dissabte arrenca la segona fase de la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet, després de la jornada de descans del passat cap de setmana. La Joventut Esportiva Terrassa haurà de disputar la fase de permanència, un fet insòlid per al club agarenc en les darreres 3 temporades, on sempre s'havia classificat amb el grup de l'ascens en aquesta segona fase de la competició. Sens dubte, el mal inici de la temporada ha penalitzat l'equip de Pere Sancerni, que tot i guanyar 6 dels últims 7 partits, no s'ha pogut classificar amb els favorits i automàticament assegurar-se la continuïtat en la categoria un any més. Tot i això, la JET parteix en molt bona posició en aquesta segona fase, on es comptabilitza els resultats de la primera.
Les agarenques són segones amb un balanç de 6 victòries i 2 derrotes per darrere del Cornellà. Per davant, 10 jornades per quedar entre els 4 primers llocs, que eviten el descens de forma directa. Els equips classificats de la 5a a la 8a posició hauran de jugar una promoció entre ells, mentre que els dos últims baixaran a la primera catalana. La JET s'estrena en aquesta segona fase rebent diumenge, a partir de 6:45 de la tarda, l'últim classificat, el Club de Bàsquet Olesa. Una bona oportunitat per sumar 2 punts de cara a assegurar-se la permanència en la màxima categoria del bàsquet català. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest dijous la Junta d'Amics de les Arts, encapçalada pel seu nou president, Josep Casajoana. A la reunió també hi ha participat el regidor de Cultura, Amadeu Aguado. L'entitat ha presentat l'edició número 32 del Festival de Jazz, que començarà el 7 de març. El Festival de Jazz és un objectiu estratègic de ciutat i ens projecta a l'exterior. Per això, i segons el nou president dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals, Josep Casajoana, l'Ajuntament manté l'aportació econòmica que ha vingut fent en els darrers anys. La subvenció de la Generalitat, però, encara és una incògnita i tot depèn de l'aprovació dels pressupostos i d'una entrevista amb el conseller Ferran Mascarell fixada per principis de març. Casajoana ho ha dit en sortir de la reunió amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar. La nova junta de l'entitat li ha explicat la programació pocs dies abans de la presentació als mitjans el proper dimarts. La previsió és que aquest any el certamen costi 174.000 euros, un 30% menys que el 2012. La crisi ha obligat a traslladar l'escenari del pícnic jazz i a escurçar el programa, tot per mantenir la qualitat i garantir la continuïtat. En un futur, quan millori la conjuntura econòmica, diu Casajoana, s'hauran de buscar fórmules per potenciar el Festival de Jazz de Terrassa. Hem compartit amb l'alcalde el desig de continuar treballant de forma concertada entre l'Ajuntament i Amics de les Arts i Joventuts Musicals, a través del seu club de jazz, per salvar en aquests moments lo essencial del festival, Són anys de manteniment, de garantir la sostenibilitat, però amb l'objectiu estratègic de que quan disposem d'una altra conjuntura econòmica, potenciar aquest festival. D'altra banda, si no hi ha un acord previ, el proper 8 d'abril l'entitat s'enfrontarà en un altre judici amb els propietaris de l'edifici que acull la seva seu, aquest cop per la destrucció del mural de la façana basat en un disseny de Pere Alavedra. Per buscar un altre local, afegeix Casajoana, hi ha marge fins al 2015, quan finalitzi el contracte de lloguer. I dins la ronda de contactes amb l'alcalde Jordi Ballar, que està fent amb diverses entitats de la ciutat, ahir la tarda va rebre al seu despatx una delegació del DRAC de Terrassa. La va encapçalar el seu president Manel Alcalà. També va estar present a la reunió el regidor de Cultura Amadeu Aguado. En la trobada, la colla va comunicar a l'alcalde la voluntat d'instaurar la Diada del DRAC, la primera edició de la qual es farà aquest any, 2 setmanes després de Festa Major. L'alcalde, per la seva banda, va mostrar la voluntat de portar ell mateix el DRAC de Terrassa a la inauguració del nou local de l'entitat, que es farà a finals de maig. Jo tinc a casa, que sí que és una cosa que teníem de diada. Doncs amb aquest apunt cultural ens acomiadem. Tindran més notícies en properes edicions informatives de Canal Terrassa Vallès, la ràdio municipal i el portal terrassadigital.cat. Vagin en compte amb la neu, especialment si han de conduir un vehicle. Que passin un bon cap de setmana. Fins dilluns.